Me firmas de la otra forma. Espérate, que ahora se pone el suéter de tu madre para hacer propaganda. Ya era un poco, yo sé. Ya te agafo, Tristan, ya te agafo. Y ven el nuevo, te plaurazo. Sí, me traía que aplaudir. Tristan, me te estás dejando hecha polvo, hombre. ¡Bravo! Sí, bueno. ¿Verdad? ¿Qué? ¿Qué lleva la posteridad de esto? ¿Qué de mí? La cámara acción, la artista. Ay, me mojoto porque es un precoz. Y el que les cuente se suelta también. A vestir a la moda. Té uns límits marcats. Si tu, per exemple, si portes una camisa que no surts de moda, si portes un cabell que no és
els que porten els picos, bueno, ja em miren com els altres ulls i per sobre de l'ombro, que és per, amb molta gent, per exemple, a la camí dels caies pel carrer. Per exemple, un heavy està relacionat violència. Heavy és violència. Heavy és el pitjor que hi ha. I això no és així. I això ho veig totalment contrari. I per ser pico la gent entera, no? Llavors aquest noi no té un valor del que és el diner de veritat, no? I aquest home està educant bé el seu fill, no? Perquè se papa... I el fill, papa, avui té el cotxe que val 5 milions, no? Doncs el pare, pel seu estatus social, no pot donar 5 milions. En canvi, aquestes persones que van molt ben vestides i molt ben arreglades, que les respecto perquè cadascú va com és, però que viuen en una altra galàxia, que no viuen al món real, perquè el món real és molt dur, però ells, com que tenen molts diners... Què dius? És un món real. Que no! Nosaltres té una altra galàxia. Què dius? Perquè per sortir ara a mi, que jo estic en una altra galàxia. Sí, vas jo hi dic, a aquell senyor, que t'agraeixo molt, t'agraeixo, o m'encanta que estiguis a la meva tessitura, jo quan he fet una introducció i dic, sempre estem parlant de diners, amb el tema pijo, i no tot... Sí, jo, per exemple, hi ha gent... Espera, un moment, hi ha gent que va molt ben vestida i no es pica, perquè li agrada elegant, i aquesta gent la respecta, no? Però la gent, per exemple, que vol tindre un estatus social que no té per la forma d'iners, no? Aquesta gent... Sí, escolta, tu què creus? Que jo vaig bé, que vaig molt bé. Tu vas bé? Vaig elegant, jo. I els conec molt bé. I n'hi ha de tots els tipus. N'hi ha dels més baratos i dels més cars. A les discoteques al lloc on classifiqueu a la gent primer. Per exemple, hi ha un tio que la té molt gran, les palles. Que primer portes cavallars, no entres. Portes bambes, no entres. Jo sóc el de joc, nen. Vale, però per què tant el joc? Per exemple, si portes bambes no entraràs segur. Ui, aquest no l'ha vist treballar, nen. Josep, tu em coneixes treballant. Vale, perquè aquest està treballant. I volia fer una puntualització lingüística. El que m'agrada més dels pijos és que parlen en castellà. I tu busques en qualsevol diccionari català, no trobes la paraula pijo, no? I com diria el nostre amic Josep Pla, el tema de pijos és una collonada. Una cosa modeca i vaig durar 5 minuts. Perquè exacte. A mi no està un lloc on no la gent... Tornat. Vaya pues hi ha gent que va a la discoteca, que vas fet una merda, va allà i no el deixen entrar i a sobre donen la bulla. Però per què? I per què? Per què per la forma d'estir no l'han deixat entrar? Per què per la forma d'estir no l'han deixat entrar? En canvi tu vas a qualsevol sort heavy i allà no classifiquen si no són la gent que creuen del primer tipus de música. I els picos, els disc que ingressem per les modes. Permeteu que tallin una mica perquè... Sí, perquè hem sentit moltes coses. Ella me'n dijo y jamás le he comprado nada, se lo ha ganado todo él, con el sudor de su frente. Sí, entonces yo lo que mi intervención... ¿En qué empresa la han chupado? En ninguno. Se ha puesto a trabajar por las mañanas y por la tarde. ¿En qué trabaja? En la mina, está en la mina trabajando. Pues mira, de ayudante de camarero. Cosa ¿sí? Que, pues claro, de ayudante de camarero. ¿Y qué camarero? ¿El camarero del Ritz? Hombre, no, porque del Ritz tiene que ser. No. Eso es una etiqueta social que se han afusado en la llarga del tiempo. Yo te pregunto, ¿tú crees que soy pija? ¿Usted qué se considera? Yo una persona normal, trabajadora y punto. Que me gusta ir bien vestida por la vida y que me gusta gustarme a mí misma. Claro, yo voy porque llevo mis amigos y porque estoy muy a gusto ahí. ¿Y por ejemplo, Dolly es una mujer encantadora, disco, es su imagen, la tele vaya en ponte es su imagen, pilas, la quinta, es una no sé mujer qué. Muy elegante, porque está aquí, Ricky Grau, que es otro... Señor adelante el señor Rodríguez, señor López, señor García, bienvenidos todos, pero antes de empezar, voy a buscarle ya la pinza al tío Bob, porque es que si no ya lo doy la ropa, los próstatas, la gota, la pinza, se va a anuncia pinzas para la hora. Es haciendo con mis pinzas de oro, porque se concentra el dolor en la oreja de todos. Entonces se pasa el dolor en la oreja, la próstata y de lo que sea bueno. Y hoy, en vez de ser su bella naranja, recuerden que esto es un programa especial, un programa de la gente que es la naranja completa. Ya tengo que hacer su bella naranja. Muchas gracias, me despido, fue su puente y nos vemos hasta otro año sin duda. Muchas gracias. Moltes gràcies per aquests aplaudiments i la veritat que ha sigut un any molt sumós, us farà una sèrie d'imitacions que espero que siguin del vostre.